I d'altra banda, els TEDxs dels Mossos d'Esquadra, els tècnics especialistes en desactivació d'artefactes explosius, han desenterrat aquest dilluns una granada de mà que podria ser de la Guerra Civil i que es va trobar a la zona del volcà Montolivet d'Olot, al costat d'un camí de pas. El grup d'especialistes va ser activat al migdia i va procedir a localitzar-la, sostreure-la de sota terra i retirar-la per procedir a la seva destrucció.